Hola! Bona vesprada. Ja estem ací. Avui dilluns és després d'haver canviat l'hora. Per què? Per què fan això? Per què? No m'he acostumat mai. Me tarda una setmana almenys en acostumar-me al nou horari. O sigui, l'hivern ho porta un poquet millor. Perquè me fa alçar-me més pronto. I, clar, qui madruga, Dios l'ayuda. Però el de ara me fa alçar-me més tard. El tema d'avui que volia tractar era sobre l'equip domèstic. Vale? L'equip domèstic jo el definís com a les persones que viuen en una mateixa casa, pues, formen un equip domèstic. Domèstic, domus, casa. Per tant, és important sentir-se a gust en aquest equip. Des de que som xicotets, des de que nasquem, estem buscant el nostre lloc, mirant a veure com poder sentir-nos part de l'equip. I és important deixar que cada membre de l'equip s'expresse. I bueno, i serà el missatge que volia transmetre avui. Avui el tinc que fer curtet, no tinc molt de temps. I bueno, suposo que avui servirà l'expressió lo bueno si breve. Així que bé, moltes gràcies per veure'm i adeu. M'agradaria que m'enviara un comentari sobre què opineu sobre aquest tema de l'hora, del canvi d'hora. A veure, té que haver arguments molt a favor per a que se faci això, perquè si no, és que no ho entenc. Però bueno, no ho he mirat, només mire la meva experiència.